Quan decideixes ser educador, ningú t'explica les situacions que viuràs, les situacions que hauràs d'enfrontar. Però comptes amb la il·lusió i els coneixements per endinsar-te dins del món educatiu. No saps encara per on seguirà el teu camí, fins que un dia et trobes davant d'un món encara per descobrir, els centres educatius de justícia juvenil. El primer dia no és fàcil per ningú. Et trobes amb nous companys, cadascú en la seva manera de treballar, però amb moltes experiències i formació que et motiven a seguir aprenent. Ja estàs davant d'un grup de joves i tens ganes de mostrar que saps fer-ho bé, que tens iniciativa, habilitats, que pots aportar coneixements per enriquir el grup, però necessites temps. Temps per compartir amb els teus companys, per debatre, per fer noves propostes, per escoltar les opinions dels altres. Però és difícil trobar moments i espais per fer això. I de cop, s'obre un altre món, el programa Compartir. Una eina que et dona l'oportunitat i l'espai per poder comunicar-te amb la resta de companys, no només del teu centre, sinó amb tots els professionals que treballem a centres de justícia juvenil. El camí és difícil, però trobem companys que tenen les mateixes inquietuds que nosaltres i comencem a compartir coneixements i a crear-ne de nous. Així neix la guia d'activitats de lleure. També, gràcies al treball de molts educadors, es presenten les narratives digitals, que mostren les nostres vivències desenvolupant la nostra tasca professional. I com no volem parar, perquè com es diu, la monotonia és el nostre enemic silenciós, volem continuar compartint i continuar creixent com a educadors. I per aquest motiu, hem elaborat la guia d'implementació d'activitats en centres educatius de justícia juvenil. Una guia que volem que estigui viva, que sigui de tots i per a tots, que sigui una eina que ens doni claus per poder realitzar activitats d'èxit en els joves, que ens faci reflexionar per adonar-nos què és el que no fem bé si detectem que alguna cosa no funciona i que ens permeti compartir activitats i programes amb altres professionals que realitzen les mateixes tasques que nosaltres. I no volem acomiadar-nos sense convidar-vos a participar en el bloc de la comunitat de centres educatius de justícia juvenil. Volem ser un grup professional cohesionat, perquè volem compartir mètodes, tècniques, experiències, formació i, el més important, els nostres dubtes a l'hora d'educar. Perquè treballar en equip no és una virtut, és una elecció.